Hola, què tal? Com aneu? Bé, per a totes aquelles persones que teniu l'ordinador, el portàtil del centre, a l'escriptori, de la mateixa manera que vam fer amb l'Audacity o amb el Shotcut, tenim l'accés directe, portal d'aplicacions. Accedim, fem doble clic, esperem que carregui, potser triga una mica per actualitzacions diverses, si fa temps que no l'obrim. Ens n'anem a la barra de cerca, escrivim OBS, Enter, i ens sortiran diverses opcions. Òbviament la que ens interessa a nosaltres és aquesta d'aquí, OBS Studio 27.1.3. Segurament tothom tindreu la mateixa versió, cap la possibilitat de que algú la tingui diferent per qüestions d'actualització i tal. No passa res. Accedim, un clic, esperem que se'ns obri, jo ja la tinc instal·lada i sí que en el meu cas no n'hi hauria problema. Vosaltres no tindríeu aquest xec i aquí a la dreta us ficaria instal·lar. Cliquem, esperem a que se'ns instal·li, potser triga uns minuts, potser triga uns segons, atenent a la xarxa i la velocitat que tinguem en el wifi, el cable de casa. Ens esperem i una vegada la tinguem instal·lada ens sortirà aquest xec fantàstic d'aquí. Ok? Molt bé, tanquem la botiga d'aplicacions i ja podem anar a buscar el botó d'inici, cerquem OBS, accedim, ens carregarà i ja ho tenim, res més. En el cas de que vulgueu configurar-lo ràpidament, ens n'anem a la pestanyeta de Eines, assistent de configuració automàtic. Per al vostre cas, en principi serà optimitza només per a l'enregistrament, a no ser que vulgueu fer directes. Cliquem, següent, ens dirà un parell de característiques, ens donarà l'opció de seleccionar un parell de característiques bàsiques, sempre 1080, és la resolució 16:9 per defecte, i sempre 60 o 30 frames per segon, per tal de que es vegi bona cosa de bé. Següent, en el meu cas ja ho tenia configurat, vosaltres potser us triga 10 segons, 20, un minut, atenent a l'antiguitat del vostre dispositiu, del vostre ordinador. I en aquest cas, fixeu-vos que aquí ens fica resolució de sortida 720. Anem a modificar-ho. Apliquem la configuració. I ara ens interessa anar a canviar aquest paràmetre vídeo. Aquí. Fixeu-vos, la resolució de sortida sempre és la resolució per defecte i qualitat amb la que s'enregistrarà. Clar, si nosaltres tenim una pantalla 1920 per 1080, per què ha de ser 1280 per 720? Res, tan senzill com a que modifiquem aquesta resolució per la de la nostra pantalla per defecte, igual que la resolució base. Res més. Opcions, jo sempre prefereixo 60, ¿vale? Més qualitat, més nitidesa a l'hora d'emetre, tot i que és possible que el portàtil no ho tolere. Apliquem i una vegada ho tenim ja està enllestit, ¿vale? Molt bé, espero que us vagi bé. Simplement recordeu que aquí en les escenes és qüestió d'anar afegint, anar configurant per tal de que tingueu el vostre fons, la vostra càmera, el vostre micròfon configurat. Bé, espero que us serveixi. Cuideu-vos, que vagi bé.